si fa un'oretta. Ehi, che passa, Peña? E ora si sti? Non mi sento la pierna, non so perché. Bueno, res, que este dissabte, en les jornades gastronòmiques, a la ruta nocturna que van allà a Jous en Taina, estarem descarregant i amenitzant, mentre vosaltres farteu, amenitzem vosaltres allí en companyia de Ciudad del Paso, a partir de les 11 de la nit. No farteu. Què és això? Ah!